més ens trobem en aquest canal, En fi, he d'aprendre a fer un saludo i deixar de dir en fi. I no dir saludo mai més perquè és salutació. I així puc posar el meme de salutacions. Bé, després d'aquest importantíssim apunt de que el rècord me passo pels pavarots, perquè això no és cinema, us preguntareu per què portes aquesta gorra? Sembles imbècil, sembles la nòvia del Brick de The Middle. Això que he dit ho pillaran 4 persones i som 11, val? O sigui que, bravo. Així m'agrada. Acudits de nínxol, Primer us he d'ensenyar, òbviament, a part de la peli que us parlaré, us he d'ensenyar la meva obra d'art, un quadre pintat fa poc, vaig començar a pintar-lo aquí. Atenció, ogre, un cartell extret de l'obra mestra és Rec 1, és boníssima la pel·li, i això surt en, literalment, una escena, però és com un emblema, i òbviament ho he traduït al català, he traduït beware, B-A-T, where, això ho he fet que duri massa, no m'agrada. Espero que jo editant hagi posat riures falsos, si no, us fotré molt de segur. Bé, doncs per què portes la gorra? Perquè ara, després d'aquesta important aportació sobre la milloració i que abans ja ve el quadre dels Senyors Anells, que està més a dalt, mireu. Doncs ara us vinc a parlar de la nova pel·lícula de Disney que vaig veure fa ja bastant, perquè ha passat temps. I és la pel·lícula d'Un món estrany. I perquè va d'exploradors, per això porto això, i és molt graciós perquè és... Dios. Què estic fent? Bé, la pel·li. Anem a parlar de... Aquesta la faré una part sense spoilers i una amb spoilers. Ha tornat aquell moment. La pel·li com a tal, spoiler inicial, la pel·li com a tal és normaleta. No que us digui, em va agradar i tal, però no em va semblar com increïble ni tampoc dolenta. Tampoc tan... O sigui, tampoc estava en la mediocritat, era una mica més... És una mica més bo que mediocre, la posaria jo. Suposo que va aconseguir el que volia la pel·li, ser una mica millor que mediocre. Però bé, el tema important és que tenim per fi un protagonista LGTB a una pel·li a Disney. Mangronetes. Aviam, no ens flipem, val? Tampoc, perquè és, literalment, no és una part important de la pel·lícula. Sí que ho ha semblat, sí que està acceptat el fet de que sí que estan junts i tal, però és com una mica per la porta d'endarrere i no m'acaba de fer el pes tampoc aquesta actitud, però bé, millor això que res, no? No. Bé, ara, un cop explicat aquest tema, que crec que és segurament no és el tema més important de la pel·li. De fet, la pel·li no ho tracta com un tema molt important i al final això també és bo. Però al mateix temps és Disney siguent així. O sigui que... si fa o no fa... Això és com quan Kill la Kill i el fanservice. És... saps? En plan, és un dubte que tinc al 100%. Però bé, parlem de la pel·lícula. Com explicar-ho? Aquesta pel·lícula té coses molt bones. Té el seu lore interessant. En plan...
que el fet de que sigui un planeta i un ésser gegant, ets un ésser gegant sobre el que viuen les persones, com si fossin paràsits. Està molt xulo. A l'estil d'animació, el disseny de personatges m'agrada molt, és molt de còmic, em recorda, pels nassos em recorda Astèrix, i per la forma em recorda Tintín i els dibuixos antics de Disney, o sigui que m'agrada molt l'estil. El tema generacional dirà, no, és que este mi ha fet Encanto, no sé què. Ja ho sabem tots, vale? Encanto ho va fer molt bé, és increïble, molt bé, t'agrada molt Encanto, molt bé. Doncs no. El tema és que el tema és que la pel·lícula no va en aquella direcció, perquè no totes les pel·lis han d'anar en aquella direcció. Aquesta pel·li vol centrar-se més en explicar. O sigui, els personatges funcionen, els secundaris importen poc, en plan, importen més aviat els 3 senyors de la família, la mare una mica del tercer, però tampoc us penseu que molt. No és que tinguin molt de pes, tampoc. Hi ha la típica mascota del plush típic, que és una bola com així que... M'agrada. Per cert, a l'interior del cos aquell és una cosa espectacular. O sigui, els éssers que no tenen ulls i que donen mal rotllo, en plan, això m'encanta. Però hem de reconèixer que és una pel·li que no és increïble. No és increïble ni de passada. És una pel·li normal, tirant a bona. És a dir, veus, Raya podia haver fet això. Si Raya l'últim drac hagués sigut més aviat això, més petit, en plan, i hagués donat temps a conèixer els primers personatges, hagués sigut menys duríssima, val? Però bé... Sé que hi ha molt de conformisme amb les pel·lis de Disney i és normal, perquè al final t'acabes quedant amb qualsevol cosa, però... És que és... No sé, és... No sé, haurien de fer-ho millor per els recursos que tenen i per les històries que m'han arribat a explicar abans, sincerament. I per això estem veient que DreamWorks ho està fent molt millor. No volia dir-ho, però és que ho havia de dir algú. Gato con botes. Gato con botes no l'he vist, però és que la gent ja parla de ella. Jo la vull veure per expandir el meu univers de Reiki, perquè la 1 ja em va agradar bastant, la de Gato con botes. O sigui que... Ja sabeu, Disney està decebent i fent algunes coses malament. Pixar, perfecte. O sigui que, només és veure què més passa, Gràcies a Déu que no sóc un Disney adult. Allà mateix està la prova. En fi, fins una altra. La despedida la tinc, la cluenda la tinc, perfectíssima. Fins una altra, farà així com si fos un militar o alguna cosa, i ja plores.